Us diré en què creiem. Creiem en ajudar els que ho necessiten. Creiem que els nens i les nenes són el futur i que tots mereixen la millor educació. Creiem que la salut de les persones és sagrada. Creiem que això no és una crisi, és una estafa. No creiem en rescatar els bancs i abandonar les persones. Creiem que ens menteixen quan diuen que no podem fer una altra cosa. I tant si podem. Per cert, tenim tot el dret a decidir.